Hi haurà de picar. Bueno, sí, bueno, bona tarda, si sembla començo jo. Dic el, com us deia, dic a l'Àlex, em dic Enric, vinc com a subportaveu, soc membre de la plataforma per l'auditoria ciutadana del Deute, d'acord? Que ara us faré un incís de què va, què ens dediquem i quina relació té amb la transparència, no? I la lluita pel dret a la informació. Llavors, com a membre de la plataforma, dic, hi ha diferents línies de treball i a mi la línia que em tira, la que porto treballant conjuntament amb altra gent, precisament és la municipal, d'acord? I és per això que m'estic movent en diferents ambients, no? En diferents municipis, tinc contacte amb diferents candidatures rupturistes, amb col·lectius, amb plataformes, amb associacions de veïns, que tenen una lluita constant, val? Per aconseguir informació de l'Ajuntament, amb el sentit que si no tenim informació de l'Ajuntament en un temps raonable i una informació de qualitat, doncs és molt difícil que puguem intervindre, és molt difícil que presentem alternatives, és molt difícil que lluitem per municipalització de serveis, etc. D'acord? Llavors, res, encantat d'estar aquí. De fet, quan vaig parlar amb l'Àlex, si em comentava per fer una xerrada i venir a parlar de transparència, jo els comentava, dic, si podien venir, no dic algun representant, d'acord, de l'Associació d'Arxivers de Catalunya, no? Perquè tenia pendent reunir-me amb ells per treballar aquests temes, per tractar aquests temes. I una vegada em va dir que finalment havien aconseguit enredar-lo o enredar-los, no? Els vaig dir, bueno, quasi que jo, si voleu, faig la presentació i em poso aquí al costat de vosaltres, d'acord, per matxacar-vos a preguntes, no? I veure quina és la millor estratègia per aconseguir certa informació de diferents municipis, o ja no municipis, sinó ja parlem d'administracions públiques en general, ja siguin provincials, autonòmiques, etc. Llavors, no m'enrotllo més. A veure, com passem? Bé, us dic, formo part de la plataforma per l'auditoria ciutadana del Deute. Som un moviment ciutadà, d'acord? Estem formats per molts nodes distribuïts per tot l'estat espanyol i funcionem de manera autogestionada. Tenim forma de nodes de la PAC i tenim forma de nodes d'OCM, d'Observatori Ciutadans Municipals. Llavors, pel que no ho sapigueu, dic, aquí Tiana s'està coent un observatori ciutadà municipal, d'acord? Què creiem i què estem fent? O sigui, creiem, ben començant, dic, fa 3 o 4 anys, veiem que hi havia un discurs oficial, no?, que era per culpa del... O sigui, que dèiem que hi havia indicis més que suficients, no?, per entendre que gran part del deute públic, no?, de les diferents administracions estatals, autonòmiques, etcètera, tenia indicis de... tenia més que indicis de legitimitat, d'acord? I era a través, s'utilitzava aquest discurs del deute, no?, per justificar tot el que és una pila de retallades. Llavors, com a plataforma, nosaltres què vam proposar i què hem estat treballant durant aquests 3 o 4 anys? Doncs que per lluitar contra això, no?, dic, el que hem de potenciar és la realització de processos d'auditoria ciutadana, d'acord? En quin sentit? Doncs l'auditoria ciutadana és algo molt ampli, no?, dic, i plantegem auditories ciutadanes per qualsevol cosa, entenem que són processos oberts, etc., però sobretot ens centrem en el tema del deute públic, d'acord?, per la importància que té en aquests moments que estem vivint. Per a què? Doncs per caminar cap al no pagament d'aquest deute, de tots aquests deutes que considerem il·legítims, no?, per denunciar els responsables, pensem que hi ha responsables amb noms i cares, no?, dic, que han generat tot aquest endeutament, i per reclamar responsabilitats. Llavors, la proposta que nosaltres fem, una auditoria ciutadana, d'acord? Què volem dir amb una auditoria ciutadana? Doncs volem dir un procés, d'acord, de participació ciutadana, un procés d'educació i empoderament popular, un procés d'anàlisi crític de la nostra realitat, de denúncia i exigència de responsabilitats, no?, de construcció d'alternatives. El que estem veient ja ara, almenys per exemple a nivell estatal, amb tot el tema de Podemos, no?, el que es comença a plantejar i ja comença a sortir als mitjans, el concepte que hem d'auditar la deuda d'alguna manera, nosaltres, no?, ens toca fer pressió per la nostra banda per dir sí, però no es tracta d'una auditoria de tècnica, es tracta d'una auditoria ciutadana, amb el sentit que ha de ser el màxim oberta possible, el màxim transparent possible, i ara estem màxim empoderadora, amb el sentit que ja no es tracta de lluitar pel que va passar al passat, que també, sinó que es tracta de crear les estructures ciutadanes independents necessàries perquè no torni a passar en el futur. Llavors, com aterrem això a nivell municipal? Doncs creiem, no?, que si algú m'ha pres en aquests anys de democràcia, d'acord?, que les entitats teòricament independents que havien de fiscalitzar, controlar, auditar les nostres administracions públiques han estat de tot menys independents. D'acord? I què proposem a nivell municipal? Doncs que es creïn estructures ciutadanes independents per fiscalitzar des de fora l'Ajuntament. O sigui, qui sàpiga una miqueta d'auditoria entendrà que és important que les persones que auditin no tinguin cap relació amb l'empresa, amb l'entitat auditada.
Així que creiem, volem construir pel futur, no que es creïn realment estructures ciutadanes independents per a fiscalitzar els nostres ajuntaments per començar. Llavors, què faciliten aquests OCMs? Què facilitarà l'OCM de Tiana en breu? O de fet ja ho està fent, sí? Tot i que no hem fet presentació oficial del tot, sí que ja està operatiu. Doncs, diverses coses que considerem bàsiques. Una és la lluita, lluitar pel dret a la informació, de manera oberta, de manera col·lectiva, val? Una altra és generar espai per coneixement col·lectiu. Si algú hem après a nosaltres que ens hem estat movent per diferents municipis, etc., és que moltes vegades reinventem la roda, amb el sentit que una vegada quan interpel·lem, quan interactuem amb l'administració per aconseguir certa informació, no serveix per res si ens la quedem nosaltres, si ens la queda el nostre partit polític, no? O si m'arriba a mi casa i me la guardo al calaix, empodera molt poca gent. D'acord? El que es tracta, val, tant si representem un partit polític o no, no és d'utilitzar unes vies, uns canals controlats per nosaltres, per quan interactuem amb l'administració per demanar-li qualsevol cosa, ho fem públic. D'acord? I no en plan destroyer perquè os queremos hacer quedar mal. Dic, no, dic, ho podem fer a més de forma positiva. Dic, perquè es tracta de, només que hi hagi un ciutadà, la cultura és, només que hi hagi un ciutadà que mostri interès per certa cosa municipal, segurament hi haurà més d'un. Així que no es tracta de tocar la pera a l'Ajuntament, es tracta d'alguna forma fer-li veure quin és el seu paper, quin és el nostre paper, no? I anar creixent plegats. I per últim entenem que, clar, que el dret a la informació i la transparència no té un sentit buit, o sigui, és per alguna cosa. Volem transparència per què? Doncs per participar de forma real i de forma conscient. Llavors entenem que aquestes auditories ciutadanes, no? Aquests processos que engeguem, poden generar tot això. Públic, d'acord? Per això d'alguna forma hem treballat una web que facilita tot plegat, obert, inclusiu, d'acord? Constant i descentralitzat. Parlo de constant i permanent. O sigui, ja no es tracta de fiscalitzar una administració perquè ens hem emprenyat i anem a fer-ho a data d'avui per una cosa concreta. Dic, ha de ser algo que hauríem de fer constantment, d'alguna forma, no? O sigui, els nostres polítics es portaran, sigui qui sigui, no? Es portaran millor en quan se sentin observats. I és així una miqueta la conclusió que hem arribat. Llavors, què implica això? Doncs, bueno, té moltes aplicacions. De fet, en els diferents, hi ha 30 i pico observatoris operatius arreu de l'estat espanyol, i quin han sigut d'alguna forma els efectes que s'han trobat més ràpids. Doncs ràpidament, simplement, l'Ajuntament, l'equip de govern, al sentir-se observat, han millorat en quant a transparència, d'acord? Sense fer gaire més, perquè sabien que hi havia algú al darrere que els estava observant. Llavors, altres efectes positius esperats, un canvi de cultura. O sigui, intentem des d'aquí crear un canvi de cultura i en els tres actors que hi ha en un municipi. Ja no parlem només dels polítics, que acostumen a no ser gens transparents, perquè estan acostumats que és la informació que tenen, no?, els que els dona poder. I compartir aquesta informació els fa perdre poder, d'alguna manera. Però no és només ells, estem parlant també de canviar la cultura dels funcionaris. O sigui, no sé si heu provat a diferents ajuntaments accedir a certa informació, però moltes vegades el pitjor que ens trobem, no?, o el que costa molt de saltar, és el funcionari de turno que no ens vol, que exerceix una mena de poder que no s'entén, no?, i no ens dona certa informació o ens fa suar molt per aconseguir-la. I per últim, la ciutadania. Dic, encara que sembli increïble, pues sí, dic, realment la ciutadania està molt poc acostumada, no?, a fiscalitzar les seves administracions, a preguntar, no? És a dir, que estem acostumats a rebre la informació que ells volen, de la manera que ells volen i quan ells volen. I quan es tracta que hem de ser nosaltres que fiscalitzem i decidim el moment, no?, en què es tracten certs temes. O sigui, començar a marcar una miqueta l'agenda, entre cometes. Llavors, quina és la visió que tenim en un llarg termini? Doncs, escolta, dic, comencem a preparar estructures ciutadanes independents, d'acord?, per eliminar les sindicatures de comptes, per eliminar els tribunals de comptes, que si algú han demostrat, no?, que és que d'independents tenen ben poc, d'acord? Llavors, us faig un breu resum, dic, el projecte aquest d'Observatori Ciutadans, d'acord?, és alguna cosa més que una web, no?, dic, estem parlant d'una estructura ciutadana que permeti sota aquest paraigües treballar moltes coses i d'una forma neutra. Jo entenc que és una manera molt bèstia, és una manera molt forta de fer política, d'acord?, i de fer política amb mayúscules, entesa que no té per què haver-hi cap partit polític darrere. O sigui, la pròpia ciutadania pot buscar maneres de participar de forma directa, i aquesta és l'aportació, no?, que volem fer. Llavors, properament, no?, dic, no, properament ja existeix, i us he posat aquí un pantallazo, d'acord?, de la web de l'Observatori Ciutadà Municipal.
perquè l'utilitzeu. Es tracta d'una eina perquè puguem utilitzar tots, totes. Quines són les funcions bàsiques que ofereixen aquestes webs? Doncs el que us deia, que interactuar amb l'Ajuntament de manera oberta, d'acord? O sigui, ells saben que la vostra consulta la pot veure tothom, la podeu passar per les xarxes, quedarà ja de per vida, entre cometes, i ja se'ls avisa que la seva resposta també ho serà. Llavors, creiem que això genera, d'acord amb el que us deia, de coneixement col·lectiu, que tindrà múltiples aplicacions, després parlem una miqueta d'això, i per altra, visualitzar la gestió dels recursos de l'Ajuntament. Nosaltres venim de la Plataforma per l'Auditoria Ciutadana del Deute, i tot i que la transparència no és només economia, no és només pressupostos, sí que és veritat que és una part important. Llavors, creem una eina en què es pot anar fent un seguiment del pressupost, i la lluita que ha de tenir cada OCM és aconseguir cada vegada que la informació de l'Ajuntament sigui més completa, d'acord, i amb un temps menys i que ens la donin, no? D'alguna manera intentar visualitzar la gestió online de l'Ajuntament. I aquesta és la batalla que tenim en els propers anys. Perquè ara ja no es tracta, la visió ja no és que volem fiscalitzar el que heu fet, és que quasi que ja comencem a pensar d'una altra manera. Dic, voleu que ens informeu abans de fer les coses, d'acord? Llavors, quan ho dic, és el que volem treballar. Llavors, res, jo aquí ja acabo, dic que aprofitant que teníem aquí dos ponents super tècnics i amb molts coneixements, els volia presentar cinc dificultats que tenen els diferents observatoris que hi ha arreu de l'estat espanyol en quant a accedir a informació. Informació n'hi ha molta, però jo voldria centrar-me, realment em consta que a molts municipis, la ciutadania, inclús els equips, els governs que estan a l'oposició, tenen greus dificultats per accedir a informació bàsica. Entenem que és bàsica, que és a partir d'aquí que es poden fer moltes coses, però aquesta l'hem d'entenir. Llavors, la primera que us volia plantejar és la de l'expedient pressupostari complet. La majoria de municipis cada vegada es va millorant, però la majoria, molts municipis catalans continuen sense donar res d'informació pressupostària. Res o pràcticament res. Altres donen informació molt sesgada, és a dir, que un pressupost de 80 milions te'l resumeixen a 8 partides pressupostàries. És a dir, que jo quan vaig al Prica o quan vaig al súper de turno, un tiquet de 20 euros té més detall que el que em dona la meva administració pública, que pago els meus impostos i això. Però bé, més enllà d'això, inclús els municipis, que són més transparents teòricament, no ens estan donant els pressupostos, ens estan enganyant d'alguna manera, perquè els pressupostos són alguna més que un llistat d'ingressos i despeses i d'inversions. O sigui, el que hem d'aconseguir és l'expedient que s'acaba aprovant al ple, i l'expedient és molt més complet que no pas això. Parlem del que dèiem, de l'informe econòmic, de la previsió d'ingressos i despeses, però és que ens interessa la memòria explicativa que mai arriba enlloc. La liquidació del pressupost a l'exercici anterior, i ho volem un màxim detall, no volem resums de 8 línies. Volem l'annex personal, volem l'annex d'inversions a realitzar. Llavors, més enllà d'això, per què ho volem? Només per nosaltres? La funció dels observatoris que ens estem marcant ara és ja veurem què fem amb aquesta informació. De moment nosaltres l'alliberem perquè la ciutadania disposi d'ella. Si la ciutadania no s'ho mira, doncs està amb el seu dret. En tot cas, l'Ajuntament no està amb el seu dret, no hauria d'estar amb el seu dret de no compartir aquesta informació. Llavors, aquesta seria la primera pregunta, com accedir a això perquè no s'accedeix realment. Com a molt es pot accedir amb els 15 dies hàbils després que s'aprovi un pressupost, que de fet no és definitiu, i com a molt et toca anar a l'Ajuntament, demanar sisplau que te'l deixin veure, i normalment amb una taula així de petita et posen un expedient de 500 pàgines i no et permeten ni fer unes fotos. Llavors és quan et trobes amb diferents funcionaris municipals que els demanes almenys unes fotocòpies o alguna cosa, i és que ni això, et diuen que el dret de consulta moltes vegades és il·limitat, però el dret de fotocòpia és il·limitat, que dius, però on està aquesta llei? Per últim, el segon punt seria l'execució, i potser m'he repetit, està molt relacionat amb el primer, l'execució pressupostària al màxim nivell. O sigui, aquesta informació existeix, entenem que està dins de l'Ajuntament, per què no la podem tenir? O sigui, si a nosaltres ens donen a l'inici de l'any un pressupost amb 800 línies pressupostàries, on jo puc veure moltíssimes coses, detalls on van a parar les coses, per què a final d'any jo no puc veure exactament si s'han complert aquelles previsions de despesa o no? Perquè és que si no ens ho donen, ens poden prendre el pèl molt fàcilment, d'acord? La tercera, i és la que entenc que vau estar treballant amb el Jordi Colomia d'Arac damunt la setmana passada.
Moltes vegades parlem de, i cada vegada hi ha més partits que parlen de pressupostos participatius, d'acord? I què s'entén, què s'ha fet a Catalunya en quant a pressupostos participatius? Pues la veritat és que poca cosa. No? Hi ha diferents municipis, no, que en els pressupostos participatius que han plantejat que la ciutadania pogués participar, no, en decidir un percentatge molt petit de les inversions cap on anirien. Quan en veritat no està malament tot plegat, però potser els pressupostos participatius és anar de cara a treballar les municipalitzacions dels serveis. És a dir, si el 20% del pressupost municipal es gasta en neteja de via pública i recollida de residus, els pressupostos participatius, al meu entendre, és que participem del procés, no d'escollir aquest servei com el fem. Dic, si participem en aquest procés, la gent no li diu pressupostos participatius, però de fet acabarien tenint un efecte directe amb els pressupostos d'un 20%, per exemple. Llavors la consulta aniria lligada aquí. Escolta, dic, tots aquests grups municipals que volen lluitar per la municipalització de serveis, ara mateix és impossible que ho facin, perquè són incapaços d'arribar a aquests contractes. I si som incapaços de veure els contractes, no estem en situació de poder per poder plantejar alternatives. I el que és més, si no sabem si un contracte acaba el 2017 o acabarà el 2040, doncs tampoc podem preveure res ni tenir cap mena d'estratègia, d'acord? Llavors, l'altra pregunta, la quarta, és la de l'utilitat pràctica del quadre de classificació uniforme de documents. Us explico, dic, fa poc vaig tenir una xerrada amb la que vam participar i bueno, em va obrir els ulls amb el fet de dir, jo em trobo moltes vegades que em dedico a anar a diferents administracions per fer proves, no, d'accés a informació, i és un joc molt macabre, perquè tu vas al registre, no, i quan arribes allà et diuen: hola, dic, què vols? I tu els dius, i tu què tens? Diu, va, no t'ho diré, no. És com anar, imagineu-vos anar en una tenda, d'acord? On l'aparador és completament opac, i tu, des de fora, no, has d'endevinar què és el que tenen. Doncs em van obrir els ulls i em van dir, dic, escolta, qualsevol ajuntament, dic, si vosaltres plantegeu realitzar auditories, ciutadans, o sigui, processos participatius d'empoderament en quant a fiscalitzar les administracions públiques, què millor, vosaltres que necessiteu informació per començar, què millor que disposeu del menú, no? Del menú de què és el que podem trobar tot un ajuntament. Llavors m'ho vaig estar mirant el cas de Barcelona i realment és tot un menú d'informació que tenen allà, d'acord? Llavors voldria saber, dic, si ens poden introduir quina utilitat pràctica, com podem utilitzar aquest menú que hi ha a cada ajuntament. I per últim, els volia comentar que nosaltres som una plataforma d'editoria ciutadana, és a dir, que sobretot el que treballem és, tot i que sabem que no és tot, no la fiscalització, l'editoria, no, de les nostres administracions públiques. Llavors m'agradaria que em diguessin quina és, amb tot pressupost, no, amb tota execució pressupostària, al final acabem arribant unes partides. D'acord? I aquestes partides no són suficients per fiscalitzar res, o sigui, són suficients per opinar, per poder comparar amb altres municipis, per poder comparar amb anys anteriors, però aquest auditar, el que se'n diu auditar, és a partir d'aquí. És a dir, jo tinc aquesta xifra, he posat aquesta, per exemple, publicitat i propaganda d'un ajuntament, que són 13 milions. O sigui, com ho hem de fer des de la ciutadania per dir, escolta, aquests 13 milions que em dius que s'han executat, vull saber més nivell, o vull saber més informació, o sigui, vull saber quines empreses s'han utilitzat, en quins períodes s'ha gastat, etc, etc. D'acord? Així que aquí us lo dejo. A veure que, si ens... La cosa és, potser pot semblar algo molt bàsic, però la realitat és que la majoria de gent que està amb plantejaments, amb candidatures alternatives o altres partits rupturistes, si poguéssim arreglar tot plegat, si poguéssim entendre com accedir a tota aquesta informació, faríem un pas endavant important, d'acord? Molt bé. I ja està bé.